Benvinguts, lletraferits, benvinguts a un nou vídeo. Intentem mantenir certa regularitat. Estic contenta perquè estic en ratxa, la veritat. Porto setmanes publicant vídeo cada setmana, així que xulo. Això sí, ja sabeu que no em puc comprometre gaire. Quan vingui la nena, veurem com va el tema. De moment, aprofiteu-vos. A veure, avui us porto una saga que tenia moltes ganes de comentar des de feia diversos dies perquè porto des d'abans de Nadal llegint-la. I és La roda del temps. Per fi ha arribat el dia. Encara no l'he acabada, però sí que ara ja vaig per l'11è llibre i m'he pogut formar una idea bastant clara de com és aquesta saga, de què n'espero, si m'ha agradat, què no m'ha agradat, etc. A veure, comencem una presentació, pels que no sapigueu d'on baixa el tema. L'obra en si està formada per 14 llibres. Vale, quasi res, Però jo us deia que la porto arrastrant temps i temps i temps. L'autor es diu James Oliver Rigney Jr., però bàsicament, si mireu en els llibres, està firmat amb el pseudònim de Robert Jordan. Actualment, ja us he dit, són 14 llibres, però havia de ser una saga de només 6. I a més s'hi ha afegit una preqüela i un llibre complementari. Jo aquests no els he buscat i de moment tampoc me'ls he llegit. Aquesta saga va tenir un problema, i és que el 2007 se va morir l'autor, és a dir, en Robert Jordan. El que passa és que, pel que s'assembla, ell ja sabia que alguna cosa li passaria i va deixar com anotat bastant clarament com volia que acabés aquesta saga. Llavors van posar-se en contacte els de l'editorial amb un altre autor que és molt fan de la saga, i jo soc molt fan d'ell, per poder-la acabar. I no és cap altre que Brandon Sanderson, que va ser el contractat per escriure aquest llibre final. El que passa és que, com li sol passar a Brandon Sanderson, se li van anar una mica les coses de les mans quan va començar a redactar i va veure que seria un llibre llarguíssim. Llavors, en lloc d'un, el va acabar amb 3 llibres. És a dir, els 3 últims llibres de la saga, publicats el 2009, 2010, 2013, són escrits per en Brandon Sanderson, però concloeixen la història de Robert Jordan, seguint a les seves directrius. Això seria. Per tant, tenim 14 llibres. Si bé en un principi no havien de ser tants. La idea dels llibres és la clàssica de la fantasia èpica, que és la llum contra la foscor, el mateix que trobem al Senyor dels Anells, entre molts altres llibres. Actualment és la saga més venuda de fantasia èpica per darrere del Senyor dels Anells. I ara mateix n'hi ha una sèrie, no sé si esteu al cas, però justament s'estan revenent tots aquests llibres perquè se n'ha fet una sèrie que està disponible a Prime Video. Evidentment no està en català, qui sap, potser ens en duem una sorpresa, però de moment no. La sèrie, jo he mirat la primera temporada, que és actualment la que hi ha publicada, tot i que ja està renovada, i he de dir que està molt bé la sèrie, i els llibres també estan molt bé, però no semblen la mateixa història. Sí que els personatges són els mateixos, la trama és similar, però el que passa entremig és molt diferent. Llavors, és molt fàcil gaudir dels llibres, gaudir de la sèrie, però si coneixes les dues coses pot ser que entris en conflicte perquè hi ha diverses coses que no acaben de quadrar. La idea general diríem que sí, però hi ha moltes diferències que poden molestar allò els lectors més estrictes. Llavors és millor gaudir-ho per separat i no que ficar-s'hi gaire des del meu punt de vista, des del meu punt de vista modest. Llavors, de què tracten aquests llibres? Jo el que us deia, és la guerra de la llum contra la foscor, del bé contra el mal. Tenim, d'una banda, el déu creador i de l'altra el fosc, que seria com el déu dolent, d'acord? Aquest déu creador va crear la roda que domina tota l'existència. Penseu que el nom de la saga és la roda del temps, per tant, totes les referències són d'això. I la roda gira sota la influència del poder únic, teixint un gran entramat que és tota l'existència, no només del passat, sinó del present i també del futur. Tela, val. Això seria el rerefons mitològic, però és que és molt important per la història, si no anem malament. Aquest poder únic és accessible per a alguns humans. Aquests humans que hi poden accedir s'anomenen Aes Sedai. Hi ha dones i hi ha homes. De fet, hi ha com dues fonts diferents per accedir al poder únic. Una destinada als homes, que és el Sairin, i una destinada a les dones, que és el Saira. I estan
separades, si bé sí que en algun moment podrien arribar a col·laborar. Què va passar? Aquest fosc estava tancat per al creador, però es va aconseguir escapar. Per què? Doncs per la inèrcia de la roda del temps. Sempre està condemnat a repetir-se el mateix. Que el creador intenta acabar amb el fosc, o el fosc amb el creador, un dels dos s'imposa, però després l'equilibri es restaura. La qüestió és que els homes Aes Sedai, sota el comandament del que van anomenar el drac, és un home, també no té res a veure amb els dracs de Sant Jordi, van voler tancar el fosc, el que anomenen Shaitan. Alerta amb els noms en aquesta saga, flipareu. N'hi ha masses. I tot i que aconsegueixen tancar-lo de forma temporal, aquest fosc abans de ser tancat el que fa és contaminar la font masculina del poder. De manera que tots els homes que canalitzen el poder, tots aquests Aes Sedai masculins, acaben embogint i fins i tot poden acabar morint o de la bogeria matar a la gent que tenen al seu voltant. Per tant, com a conseqüència, en el moment en què nosaltres entrem en la història, tots els homes capaços de canalitzar el poder són perseguits. La història en si, això és com els antecedents. Comença en un poble que es diu Dos Rius, i aquest poble és com molt idíl·lic, molt de pagès, 4 casetes, etc. I és atacat per uns monstres i defensada per una Aes Sedai que estava en aquell poble. En principi pensarem que és per casualitat, després ja anirem veient que no és així. I aquesta Aes Sedai està buscant 3 joves. 3 joves de la mateixa edat que viuen en el mateix poble i que són Taberen. Clar, no sé on posar l'accent. Taberen, perquè no porta accent. Taberen. Aquests Taberen tenen una habilitat especial i és que estan destinats a fer grans coses, de manera que el seu entramat, l'entramat s'altera... Perdoneu, se m'ha activat l'Alexa. No sé què he dit, que he activat l'Alexa. Gràcies, Alexa, gràcies. Estava flipant. Qui parla? Vale, no passa res. El que us deia. Aquests 3 joves són Taberen. Tenen l'habilitat d'alterar l'entramat. Aquest entramat que teixeix la roda del temps i que normalment la resta de persones es veuen arrastrades sense poder escollir, doncs aquests 3 joves poden modificar-lo, en certa manera. Ho controlin ells o no, però l'entramat es modifica al seu voltant. I un d'ells, no se sap quin, tindrà un paper molt especial perquè serà el drac renascut i s'haurà d'afrontar en el combat definitiu amb el fosc. Això seria només per situar la trama principal dels llibres. Vull dir, el que he explicat seria les primeres pàgines del primer dels volums. Però bé, jo crec que us en feu una idea de cap on va la història. No vull explicar més perquè evidentment les coses es compliquen molt. Què és el que més m'ha agradat d'aquesta història? Jo he llegit molta fantasia, cada vegada llegeixo més, no sé per què, és un gènere que m'està apassionant molt i potser fins ara no havia estat així, Havia llegit Harry Potter, havia llegit El Senyor dels Anells, etc. Però mai m'havia deixat endur per aquest món. Estava molt més ficada en ciència-ficció, en novel·la policíaca, fins i tot novel·la històrica. I no sé per què últimament m'està fascinant molt la fantasia. Doncs estic trobant que molts dels autors que he llegit tenen en Robert Jordan com a referent. Molts. Entre ells Brandon Sanderson, que és evident perquè és justament fan de la saga, declarat i qui va acabar l'obra, Brent Wiggs i molts altres, Cassandra Clare, qualsevol obra de fantasia, quasi veig reflectida coses de la roda del temps, fins i tot Dune. És que és increïble, és increïble. Podria fer un article només explicant totes les referències de la roda del temps aprofitades per altres autors. És un tema que m'ha fascinat moltíssim. I Robert Jordan al mateix temps veu inequívocament del Senyor dels Anells, Això és bastant innegable. Després, què més m'ha agradat? La complexitat dels humans. Malgrat que és un llibre basat entre la dualitat, entre el bé i el mal una altra vegada, sí que he de dir que no és tan fàcil distingir els personatges que són bons dels personatges que són dolents, perquè són personatges que són bastant rodons.
És a dir, tots s'equivoquen, tots tenen debilitats, tots tenen moments egoistes, moments generosos. Els acabes entenent. Això m'agrada com estan tractats els diversos personatges. Això potser en El Senyor dels Anells jo no ho vaig veure tant, per exemple. I què més? Evidentment, el món que creen amb les diverses ciutats. Les descripcions són molt acurades, a vegades en algun punt potser massa, però cada ciutat té com un tarannà, un caràcter, uns edificis, una vestimenta, fins i tot un llenguatge, la societat, els diversos estaments. És al·lucinant. La història està molt bé, però tot el rerefons, com de treballat està. Això m'ha impressionat bastant. I evidentment per narrar tota aquesta història en tot aquest món tan indispers, el que ha de fer és narrar la història a través de diversos personatges. Clar, amb la presentació que ja us he fet, pensareu, el personatge protagonista és el drac renascut. Segurament sí, però no només veurem la història a través d'ell. Doncs els altres dos Taveren, sí, però no només veurem la història a través d'ells. Veurem la història a través de molts altres personatges, fins i tot personatges secundaris en algun moment prendran la veu narrativa i ens explicaran què és el que veuen. Això, tot i que és un punt a favor, hem de dir, bàsicament perquè ens permet veure coses que d'altra manera no veuríem. He de dir que a vegades fa perdre una mica el ritme a la història. I aquí arribem a un dels més contres que jo hi he trobat, i és que el ritme és molt irregular. Hi ha alguns llibres que sembla que té un ritme frenètic de lluites, de combats, d'emoció, etc. I hi ha altres llibres en què tinc la sensació que no passa res. Personalment, el 6è llibre i el 10è llibre se'm van fer pesadíssims i amb la sensació de que la història no avançava, de que no passava res, etc. Llavors això em porta a pensar que potser aquesta saga, des del meu punt de vista, és massa extensa. I això és una mica el que estan intentant corregir amb la sèrie. Estan retallant a dojo. Però és que potser convé. I l'altre és els personatges tenen passatges molt repetitius, tenen unes obsessions personals molt i molt exagerades. Per exemple, hi ha personatges convençuts que ells no saben tractar amb dones. I cada vegada que surt el personatge i es troba amb una dona repeteix el mateix. O hi ha personatges femenins que estan molt condicionats a la manera de vestir que sigui prou decent moralment. I cada vegada que s'enfronten a la vestimenta trobes el mateix discurs. Són dos exemples, però passa constantment i a mi això se m'ha fet pesat. Així com el fet de... Això ja no és que se m'ha faci pesat l'últim fet que vull parlar, sinó potser és que és confús. Clar, estem parlant de 14 llibres. Sabeu quants personatges es poden introduir en 14 llibres? És una autèntica borrada. Hi ha molts personatges. Alguns de molts secundaris, però en saps tots, el nom, el cognom, etc. Una mica el mateix que passava amb el Hobbit, però portat a un altre nivell completament. I a més, el problema és que els noms dels personatges s'assemblen moltíssim. Canviant una lletra pots parlar de dos personatges diferents, tornes a canviar una lletra i surt un tercer personatge. N'hi havia alguns que no els distingia, que per mi eren el mateix personatge fins que anava llegint i deia, ostres, no, espera't, que aquest no és aquell, que a més són personatges completament diferents que no tenen res a veure entre si. Llavors, alerta, no sé si val la pena tenir una guia o així. M'ha generat confusió això, però és cert que he anat tirant sense mirar arbres genealògics i sense mirar guies ni res, però l'estic llegint molt seguit precisament per evitar que això me passi. En fi, fins aquí més o menys la meva opinió. He de dir que els llibres els estic gaudint, malgrat que en algun punt se m'està fent pesat, els estic gaudint. Els rellegiria una mica si pogués, però us els recomano, sobretot si us agrada la fantasia. Si no, evidentment, fotre's en una saga tan i tan llarga, doncs potser no seria la meva recomanació principal, però bé. I fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat. Recordeu que em podeu seguir a Instagram, recordeu que em podeu seguir a Twitter amb el nom de Bibliotuca en els dos llocs, que a més he començat un canal d'anime i manga en català que es diu Otuca, amb també a les xarxes socials penjo tots els enllaços dels vídeos i bàsicament que me comenteu, me digueu si us ha interessat, si no, i sempre, nois, llegiu molt, cuideu-vos!